Vinga, va, qui explica què hem triat nosaltres? I com ho hem fet per triar-ho? Un pingüí. I com ho hem fet? Hem fet diversos doms, les coses que podem fer, i hem anat votant les que vulguem, les que no. Les que... I els hem anat eliminant d'amunt amunt, fins que al final ens ha quedat el pingüí. Vale, digueu algun dels altres que hem escrit. La Bruna ha proposat? Un esquelet. Vale, què més? Aviam. Pau, tu quin has proposat? Una oreneta. Vale, i tu, Pol? Un arbre. Un arbre. I en Tristan? Un coet. Un coet. Aviam, Didac? Un dinosaure. Perfecte. La Maria? Un dofí. I l'Aina? Un ocell. Perfecte. Vale, i ara què hem triat? Aviam. I com ho podríem fer? Aviam, digue alguna idea. Ho pots dir tu, Pau? No cal que li diguis a l'orella. Pol! Tres rodes i posar-hi un altre amb un de color blau i anar-li ficant el cos. Després li fiquem pals pel mig. Li fic agafant dos pilotes de color negre, li fiquem perquè siguin els ulls. Agafem pals de color taronja i li posem com a potes. Bueno, em sembla prou bé. Algú té alguna idea més? Aviam. Que les potes les fem les samarretes de color taronja. Vale, aquesta em sembla més bona, en realitat. No en tenim. Vale, molt bé. Qui explica la idea general de què volem fer? En Pablo, ja ho he dit, no? Pablo, va. Farem una illa amb quatre palmeres i iglesias. Iglesias al mig, les palmeres a cada costat i al mig iglesias i una ciutat. I per l'illa, caminets. I al voltant de l'illa? I al voltant de l'illa, aigua. Aigua, vale. Com ho faríem a tenir això? Per fer l'illa, l'aigua, necessitaríem bosses de plàstic de mesures. Sí. I pals de hockey de color vermell. Per què fer els pals? Per fer els troncs de les palmeres. Vale, què més? Ateneix, què més? I per fer les fulles de les palmeres, amb el peu farem el contur de la illa i serà més marró. Però què vols dir amb el peu? Amb el peu on? Farem així. Relliscarem i farem la bossa quan hi farem una rodona que serà la illa. Què més? Deixem alguna cosa més? And if you want these kind of dreams, it's Californication. It's the edge of the world in all of Western civilization. The sun may rise in the east, at least it's settled in a fine location. It's understood that Hollywood sells California.
A teenage